Dia rere dia, la pandèmia del coronavirus s'emporta centenars i milers de persones d'arreu del món. Lamentablement, només surten números als mitjans de comunicació, però quan donem noms i es personalitzen, es pot arribar a veure i a sentir la realitat de la situació. Aquí, a les Terres de l'Ebre, fins al dijous, s'han mort 5 persones. Una d'elles, la presidenta d'Amigues i Amics de la UNESCO de Tortosa, Montserrat Esteve. L'exdirector general de la UNESCO i filla adoptiu de Tortosa des de 1987, Federico Mayor Zaragoza, ha volgut acomiadar-se de Montserrat Esteve a través d'una emotiva carta d'admiració. Entre les paraules que li dedica, Zaragoza defineix a la presidenta d'Amics i Amigues de la UNESCO de Tortosa com un referent incomparable de solidaritat humana, deneguit per les necessitats dels altres, dels més vulnerables, dels més necessitats, des de Tortosa, des de les Terres de l'Ebre, arreu del món. En aquesta carta li agraeix la seva tasca i lloa la seva capacitat de mobilitzar a la gent. L'expresident de la UNESCO subscriu que la tasca d'Esteve ha estat de formar éssers humans lliures i responsables, capaços de participar, ser crítics i autocrítics, i de fomentar la transició des d'una cultura de domini, imposició i guerra a una cultura de diàleg, conciliació i pau, de la raó de la força a la força de la raó. Finalment, el fill predictiu de Tortosa s'acomiada dient Montse Esteve s'absenta, però es queda sempre inspirant-nos per la seua lluminosa trajectòria humana exemplar.